aprovarà una moció de rebuig a l'avantprojecte de llei que preveu la supressió de la majoria de col·legis professionals, entre aquests el Col·legi d'Advocats de Reus. L'Ajuntament de Reus confirma la posada en venda de l'edifici públic Cepit del Tecnoparc. La venda no afectarà les empreses que hi treballen a l'edifici públic. Aquesta desgestió dona resposta a la necessitat d'ingressar líquid al consistori. 5.000 espelmes dibuixaran l'estelada i il·luminaran la plaça del Mercadal aquest dissabte a partir de les 7 de la tarda. Benvinguts a l'informatiu. L'Ajuntament de Reus rebutja la possible supressió del Col·legi d'Advocats de Reus i així ho aprovarà en el ple d'aquest divendres. De la mateixa manera, la Cambra de Comerç de Reus també vol fer costat als advocats i així ho ha demostrat aquesta tarda quan el president de la Cambra ha lliurat una carta de suport al Col·legi d'Advocats. Aquesta possible supressió s'emmarca en l'avantprojecte de llei de serveis professionals en el que treballa actualment el Ministeri d'Economia. L'avantprojecte de llei de serveis professionals proposat des del Ministeri d'Economia contempla una reforma del funcionament dels col·legis professionals. Això suposaria una reducció d'un col·legi per comunitat autònoma o, excepcionalment, un per província. Aquesta mesura podria suposar la desaparició del Col·legi d'Advocats de Reus, una institució amb més de 160 anys d'història. És una necessitat de la societat la que ha fet que hi hagi un col·legi d'advocats a la ciutat de Reus. Això és desconèixer l'estructura de la nostra societat al voler eliminar una institució com el Col·legi d'Advocats de Reus. Si l'òrgan que té de vetllar per la independència dels advocats està a Barcelona i no està just al costat d'on pot produir el conflicte, qui en definitiva perd és el ciutadà. Qui es pot veure vulnerat els seus drets a la defensa és el ciutadà. Si aquesta reforma entrés en vigor, el Col·legi d'Advocats de Reus seguiria treballant, però sense junta de govern i, per tant, actuaria com a delegació del Col·legi provincial. La supressió del col·legi no comportarà el baixar les quotes col·legials perquè les instal·lacions estem de mantindre exactament igual. Advocats continuaran a haver advocats a Reus, continuaran tindre que prestar serveis als advocats de Reus i l'únic que se suprimeix són les juntes de govern. Hi ha d'altres institucions, com el Col·legi de Metges de Tarragona, que també s'ha mostrat en contra, ja que asseguren que a dia d'avui es funciona correctament amb un col·legi oficial de metges de Catalunya, a més dels 4 provincials. Nosaltres no estem d'acord. Tenim 3 demarcacions a la nostra província, la de Reus, la de Tortosa i la de Tarragona, que cada una d'elles té la seva idiosincràsia i necessita d'una atenció específica per ella. Pensem que un col·legi autonòmic no donarà el servei necessari a tots els metges. Tot i així, el mateix president del Col·legi de Metges assegura que hi ha punts d'aquest esborrany de llei que sí són necessaris, com l'obligació de tots els professionals de l'estat espanyol a col·legiar-se. D'altra banda, l'Ajuntament de Reus aprovarà aquest divendres una moció de rebuig a l'avantprojecte de llei de serveis professionals davant la possible supressió del Col·legi d'Advocats de Reus. I es confirma la posada en venda de l'edifici públic Cepit, que